i benvinguts. Moltes gràcies. Algunes us veig, les altres no. Entenc que, que esteu aquí, diguéssim, que podeu... No sé, sento tot d'avisos, que no sé si esteu sentint. Espera't, que potser és quan algú vol entrar, però bueno, no, doncs això, deia que a mi m'agrada fer les formacions així, que siguin participatives, no? I que la puguem anar fent viva entre totes. El que passa que, bueno, som molta gent i tenim un temps curt, no? Però, bueno, la idea és, jo us he llançat 2 preguntes al xat, ¿vale? Una és si teniu plans de comunicació interna o no les vostres entitats, ¿vale? Que podeu anar contestant aquí. I l'altra, si teniu alguna pràctica, si feu alguna pràctica de comunicació interna que trobeu que pot ser inspiradora per la resta, ¿vale? Que també la pugueu anotar aquí, perquè això quedarà i també està bé que vull dir que segurament us podreu inspirar, no?, entre totes vosaltres. Una mica, reprenc una mica el fil que deia la Montse, que la comunicació interna és, no sé, la germana invisible, no?, i més pobra de la comunicació externa, no? Què passa? Que normalment, no sé si ho compartiu això, les entitats, i si no són empreses molt grans, no? Les entitats i fins i tot no sé, entitats i empreses, fundacions mitjanes, a vegades, no se li dona prou planificació ni la dotem de recursos, tampoc, no? Perquè una bona comunicació interna també necessita recursos, no? I tampoc la dotem ni de creativitat, que això també és una altra cosa que és molt interessant amb la comunicació interna i que és com molt efectiva, la pot fer molt memorable, no? I tampoc la dotem d'anàlisi, no? Moltes vegades, no sé si això us ressona, això que us dic, si ho compartiu, no? Llavors, també és veritat que la comunicació interna, o sigui, existeix, no? Existeix sempre, ho tinguem o no ho tinguem explicitat o previst. Perquè, clar, la comunicació entre persones que treballen en un mateix projecte, tinguin la funció que tinguin dins del projecte, siguin persones voluntàries, siguin persones donants, siguin persones treballadores, no? Sempre és una comunicació natural, no? És a dir, llavors, sempre s'esdevé de manera natural aquesta comunicació. Per tant, vosaltres potser no teniu plans de comunicació interna, però feu comunicació interna, no? Llavors, per això, nosaltres us recomanem que tingueu un petit pla de comunicació interna, ¿vale? I un petit pla vol dir ni que sigui anotant o sigui, ni que sigui apuntant allò que de manera orgànica vosaltres ja feu, ¿vale? I llavors, jo us diria que un pla també pot ser una eina tan senzilla o tan complexa com vosaltres vulgueu. Per mi això també és com una idea important, que jo crec que es tracta d'ajustar l'eina, d'ajustar aquest pla a les vostres necessitats, d'acord? I, no sé, no és el mateix, no?, fer un pla de comunicació interna per una fundació de 50 persones i 200 persones i 200 voluntàries que fer-ne un per una entitat de 10 persones treballadores i 50 persones voluntàries, no? És molt diferent. Llavors, les necessitats a escala comunicativa també són diferents, no? I a més, potser algunes de vosaltres teniu moltes particularitats, no? O moltes de dir, ostres, que jo tinc un públic, no sé, que són alumnes d'una determinada àrea, que, ostres, que jo necessito fer-los una comunicació com a molt específica, no? Llavors, els elements, però tot i que cadascú tingui especificitats, els elements que té un pla de comunicació són com molt generals. I jo ara us els explicaré i els veurem una mica i la idea és que cadascú s'ho pugui aplicar a la seva escala. Llavors, també hi ha una altra cosa, que no sé si això també us passa, que és que a vegades la comunicació interna és com difícil d'identificar. No sé si això, no sé, també que és perquè com que està íntimament lligada
a les persones i a l'organització, no? I a la funció que aquestes persones feu a dins de les organitzacions, no? I a vegades és com una mica difícil establir on està el límit de què és comunicació interna i quan parlem d'una altra cosa, com, no ho sé, relacions laborals, no? Cultura corporativa, no? Cultura de l'entitat, no? Llavors, a vegades hi ha coses que toquen, no? Diversos àmbits, no? I també a vegades són com, no ho sé, bueno, que és difícil establir els límits també, no? I després també una altra cosa general, que no sé, també no sé si la compartiu, que és que la comunicació interna sovint és com un reflex de la cultura de l'entitat. És a dir, per exemple, una entitat participativa o una entitat molt creativa acostuma a tenir una comunicació interna més creativa, més participativa, ni que no la tingui planificada, perquè és una cosa que està una mica en l'ADN, no? Que està una mica amb la... Perquè en la comunicació interna hi ha moltes dimensions que estan molt lligades a com treballa aquella entitat, no? Sí? Bueno, no sé com veieu això, si esteu una mica d'acord, si algú vol afegir alguna cosa més, si algú diu, ostres, hi ha també això que, no sé, que trobo que ens passa, que és molt... que voldríem solucionar, que no sé, si algú vol... Si no, comencem. Jo us he preparat una presentació, no soc molt amant dels PowerPoints, no els faig servir mai, porto molts anys fent classe a la facultat i és allò, sempre he estat molt en contra dels PowerPoints, però entenc que aquí potser us va bé com una mica de guia, quan amb les presentacions online. A veure, us passo... Espereu un segon, que a veure si us comparteixo, perquè tinguem una mica de guia. A veure si ho faig bé i ho veieu bé. Sí? Vale. Jo us he fet servir diguéssim, jo vinc del món de la poesia i llavors he fet servir una metàfora, no? Perquè les metàfores són una drecera al sentit, no? A vegades permeten arribar a través d'una metàfora com més ràpidament al sentit, no? Llavors, jo us he fet servir, us proposo una metàfora que és la metàfora de l'aranya i de la teranyina, sí? I pensava, mira, quan penseu en la comunicació interna, o si pensar en la comunicació interna d'una entitat, nosaltres a l'Apòstrof, la cooperativa, que és una agència de comunicació on jo treballo, que és una cooperativa relativament petita, que som 12 persones treballadores, sòcies treballadores, quan pensem una mica en la comunicació interna, dèiem una mica aquesta idea de que pensar en la comunicació interna s'assembla a teixir una teranyina, no? Una mica, s'assembla a teixir una teranyina, no? Per tant, la vostra feina pot assemblar-se a la d'una aranya, d'acord? I no patiu que les aranyes són millors del que semblen. Clar, només contemplem com es fa una teranyina, que és com una autèntica meravella de la natura, per adonar-nos que les aranyes tenen dues aptituds, que són enginyeres molt hàbils i treballadores molt eficaces. I aquesta teranyina sedosa de l'aranya és com més lleugera que una ploma, però més forta que el ferro. I aquesta idea de combinar elasticitat i força és just el que ha de combinar una bona comunicació també. Aquesta idea de combinar una bona elasticitat i força.